L'esgrima ha estat la gran protagonista aquest cap de setmana a Granollers. El Club Esgrima Granollers ha organitzat un cap de setmana complet per posar el punt i final al seu projecte Erasmus+, un projecte en el que porta treballant des de març de 2020, juntament amb l'Escola d'Entrenadors de Romania, el Club Angers francès i l'Excalibur de Bucarest. Un projecte que s'ha traduït en tres guies dirigides al jove practicant d'esgrima, a l'entrenador i, en especial, als pares. Un projecte Erasmus+, que van tancar dissabte amb una conferència a la sala Francesc Tarafa de Granollers. Un programa que tiene un objetivo muy claro de crear tres guías para la esgrima, para acercar a los desconocedores de un deporte que lo consideramos único por su filosofía y muy, muy bonito por la estética y los aprendizajes, valores y todos los, un montón de beneficios. En nuestra escuela coordina muchos proyectos, Erasmus+, en fútbol, en autismo, en danza unificada i rugby. Però no va ser l'única activitat que han organitzat amb motiu del fi de projecte europeu. Des de divendres i fins diumenge, més d'una vuitantena d'esgrimistes vinguts de clubs de Catalunya, Espanya, França i Romania es van donar cita al pavelló anexa del Palau d'Esports per participar en una concentració que va servir per conèixer tècniques noves i conèixer noves maneres de viure l'esgrima. Se ha reunido aquí unos 80 esgrimistas, la gran mayoría en florete, pero también de sable, las tres modalidades, sable, florete y espada, y compartiendo experiencias, disfrutando conociendo escuelas nuevas, como son la de Francia o los valencianos que también están aquí, además de los tres clubes más importantes de florete de Cataluña. It was a pleasure for me because they are beautiful people and we speak the same language because the fencing is a language, is a sport and technical, tactical proposes, and it's nice for me because they are very professional. M'è gustato más tisa contra los españoles porque está diferente de en Francia. Está una buena experiencia. El millor esgrima europeu es va donar cita aquest cap de setmana a Granollers en una concentració que va unir diferents filosofies d'esgrima i que va posar el punt i final simbòlic al projecte Erasmus+, que els granollerins continuaran treballant per poder publicar-lo i compartir-lo amb tot aquell qui ho vulgui.